Els bitcoins són una criptomoneda o moneda virtual de pagament i de transmissió de valor que atrau a moltes empreses. El jove ripollès Ferran Casals fa temps que hi va apostar i ara forma part d'un projecte format per tres joves més sota el nom BitKings, una empresa que va iniciar-se amb una plataforma d'inversió fictícia perquè els usuaris agafessin pràctica a l'hora d'invertir i que ara camina cap a altres direccions. Un producte que es basa en una xarxa social requereix d'usuaris que et creïn el contingut. Lògicament, els hi pots fer cobrar en les etapes inicials i vam dir, no ens acaba potser d'interessar aquest model. I ara estem, ara avui en dia estem muntant un exchange és una casa d'intercanvi on es poden trobar els compradors i els venedors dels diferents actius, i aquest exchange es guanya la vida cobrant comissions per les transaccions. A més, l'empresa s'està plantejant establir un holding per tal de millorar el servei. De moment, la seu de BitKings es troba a Andorra, han establert una nova empresa a Estònia i es plantegen d'obrir-ne altres a diferents països per tal de facilitar l'entrada a inversors i accionistes. Nosaltres estem treballant en un sector que s'està tot just implementant avui en dia i encara ja s'està preparant regulacions, lleis, no està assentat com una cosa estàndard, una cosa normalitzada, no? Llavors ens hem d'espavilar, ens hem d'apanyar com podem. El jove de Ripoll alerta a tot aquell que vulgui invertir en bitcoins que s'informi i es formi una mica en tecnologia i economia per tal d'evitar estafes.